i del que es pot, bàsicament. Sí, senyor, que és com s'ha de ser. I bé, doncs jo... és que no dic res. Endavant, tu mateixa. Bé, gràcies, Josep Maria. És que no sé què dir. Jo sí que diré, i és que et dono les gràcies a tu i a tots els que heu organitzat la jornada aquesta del Centre d'Estudis de l'Hospitalet, que m'encanta que em digueu cel, perquè sembla que vingui un lloc fantàstic. Doncs gràcies per estar al cel, i gràcies per haver-me convidat. I dir que abans de venir estava com una mica neguitosa, després he anat veient el ponent que m'ha precedit i els que han de venir demà, i jo penso que hi ha una mateixa concepció gairebé, no m'atreveixo a dir-ho perquè ara potser ens allargaríem molt, però tinc la impressió que compartim una mateixa visió de la història, i és que d'història només n'hi ha una. En diem història local perquè estem estudiant la història de l'entorn més pròxim, de la vila, de la ciutat on vivim, però que aquest estudi de la història local, que abans l'Òscar d'alguna manera ho deixava intuir, de la història, de l'entorn didàctica de la història, es podria dir descoberta de la ciutat o viu de la ciutat i didàctica de la història. Hi ha dues idees claus. Una és que jo soc una mica desobedient i aquella cosa d'ordenar la història per escales territorials no va enlloc, penso jo. Des d'un punt de vista fins i tot epistemològic de la ciència històrica, crec que no serveix. I sobretot no serveix pels que ens dediquem a la didàctica de la història. Perquè pels que ens dediquem a la didàctica de la història, tot i que volem que el coneixement sigui una comprensió general i global de la realitat, sabem que la història local, que l'entorn, que el medi on vivim, ens pot aportar molta riquesa per ajudar els nois i noies a construir coneixement històric. I dit això, dir també que per mi la història és justament comprensió de la realitat social. És a dir, la història és un instrument que pot ajudar als nois i noies que tenim a les aules a aprendre a pensar sobre la realitat social. I per mi no és tan important l'erudició i el tenir molta acumulació de coneixements, sinó tenir-ne pocs i ben ordenats, que seria ensenyar a pensar a través dels conceptes històrics, a través dels conceptes temporals, la realitat social i fer comprensible allò que és opac. És a dir, aquests dos elements d'alguna manera guiaran la meva reflexió i intentaré contextualitzar-ho en l'àmbit de la vostra ciutat. Ja que heu sigut tan amables de convidar-me, doncs intentarem fer una reflexió contextualitzada en l'Hospitalet, una miqueta almenys. Deixeu-me dir dues qüestions prèvies, dos o tres pinzellades, vaig molt ràpid. El món en què estem vivint ara, allò que en diem d'una manera una miqueta arrogant societat del coneixement, potser n'hauríem de dir societat de la informació, perquè d'informació n'hi ha molta i de coneixement n'hi ha poc. Però, diguem-ne, en el context del que en direm societat del coneixement, tots som conscients que la producció dels coneixements científics creix a una velocitat exponencial. És a dir, ara estem aquí i segur que hi ha una nova recerca que està portant nous resultats a qualsevol àmbit de qualsevol disciplina científica. Jo mateixa i vosaltres mateixos, jo quan vaig acabar la carrera d'Història, doncs, per exemple, de l'Holocaust en sabia unes quantes coses i que m'impressionaven molt, però el que se separa de l'Holocaust i el que se separa de la Segona Guerra Mundial impressiona. I el volum de recerca que hi ha hagut i les descobertes que s'ha fet et deixen el cor relaxat. És a dir, el que ens pensàvem que era d'unes dimensions tremendes, doncs realment són unes dimensions encara molt més grans. És a dir, que la producció de coneixement en tots els àmbits de totes les disciplines és molt gran i això ens porta a prendre consciència de que els nois i noies que tenim a les aules, ja que aquest coneixement canvia tan sovint i és tan dinàmic, doncs ells mateixos ja hauran de ser conscients des de molt petits que al llarg de la vida hauran d'anar aprenent sempre. Això ho dic perquè això té implicacions per la didàctica de la història i per la didàctica de totes les disciplines. I ja per acabar, el que us deia abans, en la societat digital ens dona moltíssima informació sobre molts temes i la història és un tema que interessa molt, apassiona molt. Hi ha molta gent que els agraden els documentals d'història i tenen molts coneixements històrics i veuen moltes pel·lícules històriques i llegeixen molts llibres d'història i la història és, en aquest sentit, molta gent que li agrada i que vol saber història. Però tenir molta informació sobre molts temes d'història no necessàriament vol dir tenir coneixement de la història. És a dir, interrelacionar
causes, efectes, canvis, continuïtats, és a dir, poder ordenar conceptualment i fer comprensible aquella informació és una cosa diferent que la informació. Aleshores, en funció d'aquest context nou en què vivim, què ha de fer l'escola? Quina és la funció del procés educatiu? Els nens i les nenes de primària i de secundària els portem a l'escola, els estudiants universitaris, què hi van a fer allà? És a dir, què van aprendre? Home, ja està bé que aprenguin història, ja està bé, o que aprenguin, per exemple, jo me'n recordo que quan feia secundària m'apassionaven les lleis de Mendel, de la genètica. De què em serveix les lleis de Mendel ara, amb els avenços de la genètica que hi ha hagut? Faria el ridícul si fes servir les lleis de Mendel per pensar sobre genètica en aquests moments. Amb història passa exactament el mateix. Aleshores, si això és així, que el coneixement evoluciona de manera tan ràpida, en aquest nou context, com que l'audició passa de moda molt aviat, des de l'escola què hem de fer? Doncs hauríem d'ensenyar a aprendre de manera autònoma en els nois i noies que tenim al davant. Això vol dir, en definitiva, aprendre a transformar la informació en coneixement. I en el cas de la història, la descoberta de l'entorn, el treball per projectes, totes aquestes metodologies, n'hi ha més, l'estudi de casos, etc., són metodologies molt adients per formar, diguem-ne, aquesta autonomia intel·lectual, i són metodologies que tenen en comú el fet de convertir la societat, que en podríem dir l'entorn, en podríem dir el medi, ara no ens entretindrem en quin és el concepte més adient, però diguem-ne el context on vivim, la societat on vivim, l'entorn, el convertim en laboratori d'aprenentatge. Els químics i els físics poden fer simulacions en el laboratori que tenen a l'institut. Els historiadors, on el tenim, el laboratori? Si volem que la construcció de coneixement es faci a partir de la vivència i de l'experiència, hem d'aprofitar la riquesa del que tenim al voltant, del que tenim a l'entorn. I sense allargar-me, aquesta reflexió lliga amb molts sociòlegs de l'educació que parlen de que tota la societat ha d'educar, el concepte societat educadora, i un altre element important, que és que aquells elements més pròxims de la societat s'hauria de convertir en el que en diem comunitat d'aprenentatge. És a dir, una escola en un barri X doncs ha de comptar amb les institucions que té al voltant, a vegades són museus, arxius, institucions ben formalitzades, a vegades simplement és un centre d'acollida d'immigrants que acaben de venir, a vegades és un grup que fa dansa, que fa teatre, és a dir, aquestes institucions, tant les que són d'iniciativa privada, el món associatiu, com les institucions públiques, haurien d'ajudar l'escola en el procés de socialització i d'educació dels nois i noies. Ai, ara ho estic fent al revés. Bé, com aprenem les persones? Aniré plantejant preguntes, del tot no les contestaré, però intentaré contestar una miqueta. Evidentment, la majoria del que hem après a la nostra vida, gairebé el 80 o el 90%, ho hem après pel que se'n diu aprenentatge per recepció. Llegint, estudiant, dialogant amb d'altres, ens entenem de moltíssimes coses i aprenem moltíssim. Però l'aprenentatge que fem a partir d'una descoberta que fem nosaltres és un aprenentatge que queda molt més consolidat en la nostra estructura cognitiva i que ajuda realment a interrelacionar aquests coneixements que expressem a través de conceptes, a través d'idees, i que ajuden a fixar en la comprensió profunda de la nostra estructura cognitiva aquests aprenentatges. Dit amb altres paraules, la descoberta de l'entorn, el treball per projectes, són metodologies de treball que representen magnífica per començar a construir coneixement de manera autònoma. No és una cosa que sigui tan difícil, però s'ha d'intentar. I seria un primer assaig per aprendre a transformar això que us deia, aquest pas de la informació en coneixement. Jo a l'estiu llegeixo moltes novel·les. I durant el curs a vegades també, però m'agrada molt llegir novel·les. I aquest estiu em vaig emocionar perquè em vaig comprar una novel·la que ha sortit nova, que es diu Cremeu Barcelona, potser algú l'ha llegit. L'autor no sé si es diu Guillem Martí, és que ara tinc por d'equivocar-me el nom, però el que us vull explicar és que quan vaig llegir la introducció em vaig emocionar, perquè vaig descobrir que aquesta novel·la apareix 10 anys després que aquest noi, que és un noi jove, fes un treball de recerca de segon de batxillerat sobre un germà del seu besavi o germà del seu avi. És a dir, aquest esforç que ell va fer d'investigar després ens serveix a tots per gaudir de la recuperació d'un moment molt concret
de la història, en aquest cas en forma de novel·la, que és una forma molt agraïda i una forma molt interessant. Aquest noi no és historiador, però a partir del treball de recerca de segon de batxillerat ha fet una novel·la excel·lent. Jo quan vaig veure que aquella novel·la, que m'ho va fer passar molt bé, doncs era, diguem-ne, el fill d'un treball de recerca de segon de batxillerat, em vaig emocionar. Em dedico a l'educació i a vegades m'emociono per coses que a d'altres no els emocionen, però realment a mi em va emocionar. Del que es tracta fent descoberta de l'entorn o vivint la ciutat o experimentant el medi és ajudar els nois i noies a aprendre a pensar històricament, és a dir, que se sàpiguen situar en el temps social, que sàpiguen construir el temps social. En definitiva, la història com a disciplina acadèmica, com a coneixement, com a aproximació, diguem-ne, a la comprensió de la realitat social, ens ha d'ajudar a percebre que la societat està en constant evolució, com si fos com una mena de línia en constant canvi, una línia diacrònica de la vida de la humanitat, i que aquesta línia diacrònica de la vida de la humanitat s'ha de posar, diguem-ne, posa en relació els que vivim ara, els coetanis, amb els que ens han precedit i amb els que vindran darrere nostra. Dit amb altres paraules, la història ens ajuda a fer una mirada al passat, però bàsicament la història és una eina de construcció de futur, perquè fa prendre consciència de que els que estem vivint ara aquí, amb la nostra acció, amb les nostres actuacions, condicionarem el futur dels que vindran al darrere. És a dir, construir aquesta visió lineal de l'evolució de la humanitat i situar-la en els diferents moments, la interacció, podríem dir, entre passat, present i futur. Això és el coneixement històric. No posaré exemples que de petits vam estudiar. Jo vaig estudiar amb llibres d'història molt avorrits i no cal que us ho digui, però el que vaig memoritzar tenia molta memòria, això em salvava de moltes coses, ho vaig a dir, però tot allò que vaig memoritzar no em serveix, no m'ha servit mai a la vida de res. Ara, entendre un procés històric, comprendre que aquells elements han causat aquesta situació i que el que jo estic fent amb el meu compromís i amb la meva acció pot transformar el món en una realitat millor, això sí que i està relacionat amb la construcció del temps social, és molt important. I a més la història ajuda també a situar el temps personal de cadascú de nosaltres en aquest temps social, en aquest element de pertinença, que ens sentim part de tota aquesta història col·lectiva. Vaig avançant. Què seria la descoberta de l'entorn, ja que el títol l'hem formulat d'aquesta manera? Doncs seria una d'aquestes metodologies basada en aquest cas en l'observació directa, basada en l'experimentació i que normalment s'utilitzen fórmules que els que sou mestres de primària o professors de secundària teniu bastant experimentades, suposo, les sortides, els itineraris, les visites, etc. En el cas de la història, els professors innovadors i que pensen que a través de la vivència i l'experimentació podem fer una aproximació més profunda al coneixement històric, doncs són docents que ja fa temps que saben dissenyar materials didàctics a través de projectes, a través d'itineraris, per justament ajudar els alumnes, els nois i noies, a comprendre els conceptes temporals, que són molt difícils. I ho fan aprofitant una mica aquesta riquesa que ens dona la realitat social. Realment construir categories temporals, és a dir, conceptes temporals, que ningú se m'enfadi si és de geografia o és de química o és d'una altra cosa, costa més a vegades que construir conceptes matemàtics, que construir, per exemple, què és un element químic o què és un element que el pot situar en l'espai. Una cosa que se situa en el temps, que és una categoria del tot abstracta i difícil de percebre pels nens petits, és més difícil de captar que una cosa que pots situar en l'espai, això és lògic, o que pots materialitzar fàcilment com un element de química o com un número de matemàtiques, que tot i amb això és una petita abstracció però que té una relació directa. Aquesta experimentació ens ajuda a assolir l'autonomia cognitiva. Els que sou del món de l'educació us en recordeu del Jerome Bruner i l'Aprendre a Aprendre. És perseguir aquest objectiu, és perseguir que els nens cada vegada guanyin més autonomia personal, intel·lectual, cognitiva, per tenir els instruments per construir ells mateixos el coneixement. Per tant, aquest Aprendre a Aprendre d'en Bruner el veuríem a través d'estratègies de descobriment guiat, de treball per projectes, de centres d'interès, estudi de casos i, evidentment, la descoberta de l'entorn. Jo aquí a l'Hospitalet he vist que ja teníeu
itineraris de la transició, i veig que esteu fent això, esteu aconseguint que l'Hospitalet es converteixi en un laboratori perquè les escoles de la ciutat puguin aprofitar aquests elements per aprendre història, en definitiva. Òbviament, a classe, els professors d'història han d'aprendre o han d'ajudar a ordenar el caos que tenen els nens en el seu cervell, perquè qualsevol nen arriba a classe, nen de primària, ja no dic de secundària, i dels romans en saben la tira, perquè han vist les quadrigues, han vist no sé què, però tot allò s'ha d'ordenar i s'ha de posar en relació a altres coneixements i s'ha de conceptualitzar correctament. I aleshores aquí la funció del mestre és molt important des del punt de vista de que dona instruments per ordenar aquest coneixement, a través de mapes conceptuals, a través d'exercicis que ajuden a, d'alguna manera, jerarquitzar i ordenar tot allò que es va aprenent i que es va construint com si fos una obra d'artesania en l'estructura cognitiva dels nens. Això ja ho havia dit, faig malament. Quines característiques té la descoberta de l'entorn? Té unes característiques molt interessants per l'educació, perquè es parteix sempre d'allò concret. Una estàtua que hi ha al carrer, fa pocs dies vaig anar a Puigcerdà i el Cabrineti, no sabeu el que dona de si saber qui era en Cabrineti, es coneix, vull dir, qui és aquest senyor que està en una estàtua al mig de la plaça? A partir d'aquí, els nens de Puigcerdà comprenen el que va ser el carlisme, la construcció de l'antic règim, la construcció de l'estat liberal, i el Cabrineti en aquest sentit és un element motivador, perquè a Puigcerdà són molt exagerats, el tenen a 2 o 3 places, no el tenen només en una. Vull dir que a l'Hospitalet no sé on teniu estàtues, ara no puc posar l'exemple concret de l'Hospitalet, però diguem-ne que és curiós, com els nens diuen, doncs ara volem saber qui és aquell senyor que està al mig de la plaça, i a partir d'aquí la història del segle XIX. Doncs es parteix d'allò concret i senzill. Aquí a l'Hospitalet tenim fàbriques, això sí, tenim talers, tenim documents d'arxiu, tenim testimonis de, per exemple, gent que va arribar amb les onades migratòries dels anys 50 i 60 per treballar l'immigració, tenim vestigis patrimonials molt diversos, tenim paisatges, etc. Hi ha també objectes de la vida quotidiana que poden ser portats a classe, no necessàriament has de sortir fora de l'aula. Hi ha exercicis molt macos demanant als nens i nenes que vagin a casa els avis i els besavis, perquè els pares són tan moderns que poca cosa tenen, que vagin a buscar objectes antics a les golfes. Esclar, també és un problema perquè ara ningú té golfes. Les cases de poble amb golfes sí que hi havia restos i objectes antics, però ara doncs amb bona voluntat s'acaben trobant coses perquè hi ha gent molt curosa i que conserva coses molt boniques. I llavors es parteix d'una cosa concreta, del context social real on hi ha l'escola, on viu el nen, de l'entorn del nen, i això ajuda a comprendre un procés històric general, és a dir, portant una llançadora, visitant una fàbrica, veient un taler, etc., podem treballar la revolució industrial, però a partir d'objectes concrets que potser va fer servir l'àvia, perquè l'àvia era teixidora que treballava en aquella fàbrica de Can Trinxet o on sigui. És a dir, podem passar de lo concret i diguem-ne local, si voleu, i podem, en el treball que es fa a posteriori a l'aula, fer una transferència a la comprensió d'un procés històric més general, revolució industrial, guerres carlines, moviments migratoris. Penseu que en l'ensenyament tradicional normalment es parteix d'un concepte abstracte i espavila que fa por si arribes a la concreció i entendre la societat com funcionava de manera concreta. Els nens de primària, el feudalisme, pum, a veure, potser seria qüestió de començar per uns altres itineraris, i dic el feudalisme, però també es pot dir ara estudiarem l'estat liberal. Això li dius a un nen de primària, clar, et miren amb una cara que queden transmutats, pobres nens, clar, i hi ha estudis, jo me'n recordo d'un estudi que havia llegit que preguntaven als nens que deien que el Felipe González era el rei d'Espanya, per exemple, o que el Jordi Pujol era l'alcalde de Catalunya. Clar, la comprensió de com ens hem organitzat els humans en la nostra estructura política és una cosa molt complicada, i els conceptes que nosaltres tenim molt clars, els adults, sabem el que és l'Estat, tu li dius a un nen ara estudiarem l'estat liberal i clar, li queda veient visions, no d'allò. Per tant, començar de lo concret i senzill i pel context real i de mica en mica anar avançant. Aquí aquest dibuix em permet
criticar la Real Acadèmia de la Història, per exemple, perquè me'n recordo que em sembla que va ser l'any 2002, van fer un informe on deien que al País Basc i a Catalunya només s'ensenyava història del País Basc i història de Catalunya. Ridícul totalment, això, perquè d'història només n'hi ha una. El que passa que el que sí que fan les escoles innovadores és aprofitar això, fer que l'entorn sigui un veritable laboratori i aprofiten la història local per ajudar a construir coneixement històric, per ajudar a construir aquesta comprensió, diguem-ne, de l'evolució històrica. En definitiva, ordenen la ment dels nens per ensenyar-los a pensar històricament. I aquí, això és un exemple de que tot bon mestre, tant de primària com de secundària, parteix de lo local i estira a les reflexions generals. És a dir, de coneixement històric només n'hi ha una d'història. El que passa que hi ha gent que, per la comoditat de l'acadèmia o pel que vulgueu, doncs la divideixen en trossets, història local, història nacional, història internacional o universal o com n'hi vulgueu dir. De fet, avui dia, en la societat digital, el marc local és el marc universal, perquè els nens t'arriben a classe sapiguent el que ha passat a l'altra banda del planeta. Vull dir, jo me'n recordo els mestres que van haver d'aprendre com funcionaven els tsunamis a correcuita quan hi va haver aquell tsunami tan fort, perquè de sobte els nens van arribar a classe impactats pel que havien vist per la tele i aquell dia a moltes escoles es va estudiar el tsunami, perquè allò era el medi de la televisió, està present a les nostres vides d'una manera tan intensa que fa que aquesta idea de local és una mica ridícula, però hem d'aprofitar la riquesa de lo local per després transferir a el que és la història general. Aquí quan jo era joveneta, quan vaig començar a fer classes, es deia que els nens més petits només els hi podies ensenyar al barri o al poble. Després, més endavant, quan ja passaven cicle mitjà, cicle superior, ja podies ensenyar a Catalunya, i quan ja arribaven a l'institut es podia fer història universal. Això avui dia no serveix de res, d'una punyetera, punts suspensius, serveix de res. Totes les escales territorials, de fet, estan presents a totes les reflexions sobre el temps històric, totes. I és realment, com que hi ha exemples, avanço, perquè si no jo em poso el power per disciplinar-me, però soc una mica indisciplinada i no en xerro més del compte, i així aniré avançant. Fixeu aquest element del procés d'aprenentatge. Si partim del context real i experimentem i vivenciem, en els nens primer els fem fer coses molt senzilles, que és informar-se. Què anem a estudiar? Doncs a través d'un objecte, d'un document, d'una fotografia, del que vulgueu, d'un testimoni que portem a l'aula o que anem a entrevistar, fixem un tema d'estudi, el que vulgueu, la immigració, la industrialització, l'exili, el que sigui. I a partir d'alguna manera analitzar aquesta informació, passem al punt següent, que és aprendre a processar aquesta informació, ordenar-la bé, establir les relacions entre tot el que anem trobant, detectar-ne les causes, veure aquestes causes quines conseqüències tenen, de manera que allò que primer era tot un garbuix d'informació es converteix en comprensió i es converteix en coneixement, i així acostem els nens i nenes al pensament científic. I a més, moltes de les coses que fem després es pot convertir en una aplicació social, perquè hem partit d'un context real, hem experimentat, hem viscut allò, i possiblement els resultats d'aquest itinerari per construir coneixement ens pot portar algun resultat que ens serveixi per millorar la societat. És a dir, imagineu-vos que estudiéssiu l'exili, doncs potser es podria fer que la gent de l'Hospitalet que va viure a l'exili se'ls hi pogués fer un monument de reconeixement o una llista de totes les persones que van haver de marxar a l'exili. És a dir, després d'haver fet aquest esforç de construir entre tots coneixement, aquest coneixement s'ha de compartir, s'ha de posar al servei de la societat. Aquesta seria la idea, perquè el coneixement, de fet, fins que no s'aplica, no és coneixement. M'explico. És a dir, tot allò que no podem transmetre de manera, diguem-ne, pràctica, vol dir que no ho comprenem del tot. I això és vàlid per les matemàtiques i és vàlid per la història. És així. Ara aquí relaxem-nos. Per Hospitalet, per exemple, aquí hi ha una col·lecció d'imatges que no les he localitzat totes, ho he tret del llibre aquest que ara voleu fer de nou, l'antic, la història de l'Hospitalet. Aquestes imatges que veieu aquí, que és Hospitalet el 1715, que era quin poble més idíl·lic, quin nucli rural comparat amb el que és ara, doncs encara hi ha una imatge anterior del nucli medieval i crec que n'hi ha
de principis del segle XX. Hi ha 5 o 6 imatges d'Hospitalet que les va fer un senyor que es diu Valentí Julià, que això suposo que totes les escoles les deuen tenir, aquestes imatges. Sí. La majoria. Sí, perquè això hauria d'estar a totes les escoles. És que són molt maques aquestes imatges. Fins al 1925. Sí, crec que sí, perquè després ja dibuixar devia ser tan complicat. Anem passant. Quina imatge més idíl·lica també, això devia ser... No té per què ser als anys 30, pot ser als anys 50 fins i tot. Més o menys des del mateix lloc. La Marina de l'Hospitalet, l'església de Bellvitge, aquí als blocs. Comparant aquestes dues fotografies, ja per treballar la història de l'Hospitalet i la història general d'aquest país, per molta estona, dona per moltes classes aquestes dues fotografies. Més fotografies. Aquest és un carrer que es deia Onésimo Redondo, sortosament ara es diu Rafel de Campalans, i és una fotografia de l'any 1958. Observant aquest carrer, la manera de vestir, els cotxes que hi ha, es poden fer moltes feines. És a dir, estic pensant ara en nens de primària, però també es pot treballar a secundària, això. Aquesta fotografia és entranyable. Els espardenyers. Em sembla que es deia Pere Minoves, el senyor que està al centre. Hi havia molt cànem a l'Hospitalet, a la Marina de l'Hospitalet, i també als pobles de Baix Llobregat. És cert que el cànem, quan es va liberalitzar la venda del cànem, el cànem italià va substituir el cànem autòcton i ho van passar malament els pobres espardenyers, perquè va desaparèixer el cànem de la zona del Baix Llobregat i de l'Hospitalet. Però la tradició de fer espardenyes era un ofici molt preuat. Com aquest ofici en trobaríem 10.000 més. I serveix no únicament per entendre els oficis i l'artesania, sinó que al darrere també hi ha un paisatge agrari que ha desaparegut, perquè el cànem de debò era una cosa impressionant a tota la riba, des de la Vall Baixa fins a la desembocadura del Llobregat, i Hospitalet era un poble que en produïa molt, se'n feia molt de cànem. Ara a finals del segle XIX ja es va començar a perdre, però clar, la tradició de fer espardenyes era una necessitat, ningú portava sabates, tothom anava amb espardenyes. Això és Can Trinxet, que em sembla que en algun moment determinat va arribar a tenir 1.200 llocs de treball. La majoria eren gent que vivien a la Torrassa, en aquell carrer que hem vist fa un moment, i això, per exemple, és una fotografia dels anys 70. No he trobat la data, perquè és un moment diferent, és a dir, podríem fer moltíssimes coses. Evidentment hi ha documents, hi ha objectes, hi ha referents patrimonials, hi ha fàbriques, hi ha molts elements que poden ajudar al que us deia això, ajudar els nois i noies a construir coneixement social. Per exemple, fent visites, fent itineraris, tot el que en diem metodologia de descoberta de l'entorn, activa de manera molt més potent les capacitats intel·lectuals o les habilitats cognitives, o com n'hi vulgueu dir, dels nois i noies, i les actives sobretot perquè s'han de comunicar, és a dir, han de dominar el llenguatge, les capacitats lingüístiques i les matemàtiques, les aprenen a fer funcionar. Imagineu-vos que tinc que controlar un percentatge dels avis d'Hospitalet que eren analfabets. És molt més fàcil de comprendre que és un percentatge fent el càlcul sobre unes dades que ells han buscat que no pas explicant a la classe de matemàtiques descontextualitzadament què és un percentatge. I igual que a vegades els nens no entenen perquè han d'aprendre unes normes per parlar i per escriure. Si han de fer un informe d'una descoberta que estan fent, se'n donen compte lo important que és poder escriure amb claretat, de manera ordenada, de manera jerarquitzada. És a dir, que aquí jo ara no ho explicaré en profunditat perquè no toca, però diem el treball per projectes, el treball interdisciplinar, tocant totes les àrees del currículum, seria el model que incorporaria la descoberta de l'entorn i seria el model que ajudaria a construir conceptes temporals, és a dir, coneixement històric, a través del domini de la llengua i les matemàtiques. I viceversa. És a dir, és molt difícil aprendre història si no se sap matemàtiques i si no es dominen el llenguatge. Un nen que no es distingeix entre passat, present i futur quan conjuga els verbs i no sap quin sentit té, és molt difícil que entengui les categories temporals del coneixement històric. Per tant, en aquest sentit, penseu que els continguts històrics és una mica semblant a la reflexió que us feia abans, quan us he dit el model d'aprenentatge. Partim de la informació per convertir-la en coneixement. Doncs primer fem la descripció del que decidim fer. Això ho hem de pactar amb ells, fem una pluja d'idees, un debat, i decidim investigar allò. Molt bé. Doncs primer
descrivim, fem una descripció i intentem processar allò, és a dir, ordenar-ho i d'alguna manera pensar què és i com és, per entendre el per què és a dir, buscar les explicacions, comprendre, establir, diguem-ne, relacions causa-efecte i aprofundir en aquest coneixement que és el perquè dels perquès o la justificació, el coneixement més profund. La història o de les ciències socials, molt sovint, a més d'aplicar-ho, en el moment d'interpretar-ho, el resultat final, la ciència et dona, diguem-ne, t'aproxima a la construcció d'un coneixement, però també hi ha elements de tipus ètic que et fan parlar. És a dir, doncs si hem descobert que tantes persones van ser exiliades i no van poder tornar al seu país, doncs potser hauríem de fer un recordatori d'aquestes persones. És a dir, civilitat, en definitiva. I això, la història i el coneixement social, hi ha tota aquesta part d'aproximació al coneixement científic, però també hi ha tota aquesta altra part de, diguem-ne, implicació social i de comprensió ètica de la realitat. Això és una altra manera d'explicar-ho, és a dir, els passos per construir coneixement històric seria seleccionar i organitzar la informació. En qualsevol descoberta de l'entorn el primer que hem de fer és això, i aquí fem servir bàsicament les capacitats de descriure i de narrar. Després, elaborar i comprendre la informació, buscar l'explicació, processant bé tota la informació i, en definitiva, dotar el coneixement de significació pròpia. És a dir, si tu, diguem-ne, allò que construeixes resulta que la comunitat o la teva cultura no t'ho accepta com un coneixement científic, doncs allò s'ha de validar, allò no funciona. És a dir, ha de tenir un significat compartit amb els altres, si no, no és coneixement. I en aquest sentit, contrastar el resultat d'una descoberta de l'entorn, d'un petit treball per projectes, del que sigui, contrastar-ho amb el que ens diuen els científics, els que pensen. Evidentment el docent ha de fer una petita selecció de lectures i d'aproximacions al nivell dels nens que correspongui, això és lògic. I finalment els nois i noies, sobretot tant si han treballat individualment com si han treballat amb equip, doncs han de saber argumentar i explicar de manera clara els resultats de la seva descoberta. En el cas que diguem els adults, diríem, la comunitat científica ho ha de validar. En el cas dels nens i nenes ho han d'explicar al grup classe i ha d'haver-hi una reflexió compartida perquè entre tots aquell coneixement sigui, diguem-ne, també formi part del coneixement de tota la classe. Això és al revés del que us he dit abans. Abans us he dit que per comprendre la història havíem de fer-ho en situacions reals per activar les capacitats cognitives, lingüístiques i matemàtiques, i ara és dir-ho al revés. El domini del llenguatge i de les capacitats matemàtiques són bàsics en la construcció de conceptes temporals. I, de fet, per aprendre història i també per aprendre totes les altres disciplines, és molt necessari que aquests alumnes tinguin un domini sobre aquestes àrees bàsiques. Això és una cosa que és de sentit comú, però és que sembla que la història aleshores s'hagi d'aprendre només a través de la memòria, i no és això. La història no és erudició, la història és comprensió del temps social, i aleshores hi hem d'anar-hi per uns altres camins. Això ho passaré molt ràpid. Ho he aprofitat de les classes de didàctica de la història de primària, però podria allargar-me, vull dir, quan els nens són molt petits, evidentment conceptes concrets i personificats, són els primers conceptes d'ordenadors del temps social, abans, després, dia, nit, tot el que vulgueu, i petites línies de temps temàtiques. Després de cicle mitjà, conceptes més complexos, que ja estan relacionats amb aprendre a pensar històricament, continuïtat i canvi, causes, conseqüències, similituds, i és la iniciació a l'eix cronològic. I més endavant, a partir del cicle superior, i si voleu tota la secundària, i evidentment en el món universitari i en el món adult, hi ha conceptes pròpiament històrics. Podem entendre la societat per etapes, per períodes, entenem què vol dir revolució, què vol dir crisi, entenem conceptes abstractes com vol dir què és l'estat, què és la democràcia, etc. La pregunta seria, quanta estona tinc? Ui, doncs hauré d'anar molt de pressa. Podem iniciar a qualsevol edat la descoberta de l'entorn. Això tinc molts exemples. Penseu que la contextualització de l'aprenentatge en la realitat propera i concreta és una cosa molt interessant, que promou l'experimentació i la vivència, i aquí
busco cites d'autoritat, perquè ningú pensi que jo ara aquí estic inventant la sopa d'all. Penseu que, per exemple, totes les teories d'en Goleman sobre la intel·ligència emocional i les teories d'en Gardner sobre les intel·ligències múltiples són el fonament del treball per projectes i que s'està posant de moda no únicament en algunes escoles públiques de mestres innovadors, sinó que la patronal de l'escola cristiana està optant per aquest model. Per tant, vol dir que la cosa va en sèrio. Vull dir que fins i tot les escoles concertades i les escoles privades més d'èlit en aquests moments estan treballant així. I aquí us dono aquestes referències d'autoritat perquè sigueu conscients que, esclar, treballar a través de l'experimentació i l'observació directa moltes vegades vol dir treballar fent servir metodologies molt diverses. I els nens tenen intel·ligències diverses, per tant ens hi hem d'acostar a través d'aquestes metodologies. Descobrint l'entorn ens ho passem bé. Mireu aquests nens de Falset, lo contents i eixerits que estan mirant censos i padrons al seu poble. Amb censos i padrons poden treballar el comportament demogràfic, moviments migratoris, analfabetisme i alfabetització, estructura de la família, activitats econòmiques i oficis, famílies i cognoms. Aquest exemple de Caldes de Montbui, potser si algú em coneix ja sap que el poso molt sovint, és un exemple molt maco. Quan es feien els crèdits de síntesi a l'Institut de Caldes de Montbui, feien un crèdit de síntesi que es deia Europa al segle XVII. No se'ls hi apuntava ningú, cap alumne. Era voluntari que s'hi apuntessin, no s'hi apuntava ningú. Aleshores es van posar en contacte amb l'erudit local, aquests que dèiem ara els estudiosos o els historiadors locals, i amb l'arxiver del poble. I van descobrir, sortosament, que a Caldes de Montbui, a finals del segle XVIII, just davant d'un roure que hi havia davant de l'institut, van cremar l'última bruixa de Caldes de Montbui justament allà. I aleshores van fer un crèdit de síntesi que es deia l'última bruixa de Caldes de Montbui. I van tenir tant d'èxit que van haver de tancar el crèdit perquè tothom volia saber la història de l'última bruixa de Caldes de Montbui. L'interessant va ser que aquells nois van entendre les guerres de religió a Europa i van entendre l'estructura complexa d'Europa al segle XVII, que és un segle fosc, un segle difícil, un segle molt violent. Però l'estratègia que van fer és aprofitar la història local com a element de motivació intel·lectual i emocional per portar els nens a la comprensió del temps històric. Aquest exemple és molt maco. Però aquí a Hospitalet, la visita d'una fàbrica, d'una colònia, per treballar la revolució industrial, per conèixer els antics prats indígenes que teníeu. A Colera, per exemple, a Catalunya hi havia molts arbres, plàtans d'aquests immensos, al mig de les places del poble, que després, en les guerres carlines, els van tallar, perquè eren plàtans que es havien plantat el 1789, per celebrar els valors de la Revolució Francesa. En deien l'arbre de la Revolució. A Colera encara n'hi ha un. Ho dic perquè investigant la història d'aquell arbre que hi ha al mig de la plaça del poble es pot entendre tota la revolució, el món convuls que va portar a la Revolució Francesa i que d'alguna manera va portar els principis de la democràcia que encara estem vivint. Es poden fer coses més senzilles com portar estris i eines a l'aula. La contextualització de l'aprenentatge, això no ho havia comentat. A més, la descoberta de l'entorn i aquest tipus de metodologies fomenten el diàleg i la comunicació, que això en una societat com la nostra és un valor fantàstic. Penseu que moltes vegades, segons quins temes volem fer a través de la descoberta de l'entorn, doncs els avis o els besavis o els pares poden ajudar els alumnes a fer una primera aproximació. I després els alumnes ja s'espavilen amb l'ajuda del mestre a buscar informació i a més a vegades s'han de presentar en un arxiu. Imagineu-vos nens de primària presentant-se en un arxiu. Ho passen malament, pobrets, no saben com fer-ho. I evidentment el mestre ha d'haver pactat amb l'arxiver que li enviarà 30 nens, perquè si no, no s'hi val. Però els nens per ells és una feina fer això, i ho han d'entrevistar una persona velleta, presentar-se, demanar-li permís, dir-li que serà privat allò que els hi digui. Això és un aprenentatge social interessantíssim. Bé, aquest treball ha de ser tutoritzat, és a dir, el mestre ha de fer d'acompanyant per ajudar l'alumne a construir coneixement i, evidentment, per iniciar qualsevol procés de descoberta de l'entorn ens cal una pregunta, la que vulgueu. Com era l'Hospitalet fa 200 anys, de què vivia la població, quins oficis, com eren les festes majors abans, què va passar a l'Hospitalet durant la guerra, en quin moment va créixer més la ciutat d'Hospitalet.
Aquest model, algú de vosaltres el coneix, és el model de Bowen, era per preparar pràctiques de laboratori, però això s'aplica també al coneixement històric. Aquí al mig teniu la pregunta que us feu, i aquí a la part esquerra vostra teniu els conceptes ordenadors del que podríem dir els fets. Els fets els situeu a baix, documents d'arxiu, testimonis, objectes, i llavors de mica en mica es van buidant, es van processant, es van interpretant, fins que s'arriba, gràcies a l'altra part de la UV aquesta gran, es relaciona amb aportacions de científics i altres coneixements i es va interpretant tot allò que es va processant de manera artesanal. Els passos a realitzar, mireu, això són documents, passo ràpid, aquest primer document era una llista de contribuents, després un ban municipal, una fotografia de manifestants de Falset després de la Primera Guerra Mundial. Sabeu que va haver-hi una crisi molt forta perquè la Primera Guerra Mundial va ser un estímul per l'agricultura i per la indústria i just va acabar la Primera Guerra Mundial, molta gent es va quedar a l'atur. I aquí doncs aquesta gent està protestant perquè els havien enviat uns 50 guàrdies civils. S'ha de definir bé l'objecte d'estudi, s'ha de mirar que l'objecte d'estudi estigui en relació al currículum de Ciències Socials i tot això que d'alguna manera ja he dit, se'ls ha d'ajudar a llegir, les lectures les ha de triar el mestre i aquest procés de treball ha d'ajudar a contestar la pregunta inicial a partir de que l'alumne, amb l'ajut del mestre, pugui elaborar i estructurar aquesta informació que va construint. Això és un exemple de fitxa de buidatge d'un cens, això són gràfics que els alumnes poden anar fent, és a dir, matemàtiques que poden anar fent mentre investiguen un tema aparentment d'història, o que pot ser un plantejament més interdisciplinar, i ha de presentar un informe amb conclusions molt ben elaborades, amb rigor científic, jerarquitzades, que quedi bé doncs, quina és l'aportació principal i quina és la secundària, i ha d'aprendre a compartir els resultats, en aquest cas, amb la classe i amb la societat. Ja sé que no tinc gaire temps, però posaré un exemple que us farà riure una mica. Nens de tercer de primària del barri de Sants a Barcelona. Al costat de l'escola hi ha un solar buit. I els nens diuen, volem anar a jugar a futbol en aquest solar. I la mestra els diu, home, aquest solar no és de l'escola, aquest solar és del barri. Però és que aquí nosaltres no tenim lloc per jugar a futbol i volem anar a jugar a futbol. Envia els nens a fer una enquesta al barri, eren les 12 del migdia, us podeu imaginar que només hi havia avis a aquella hora, que els hi va passar, pobres nens. Parlo de fa uns quants anys, ara ja hi ha centres per a la tercera edat, però en aquell moment no n'hi havia. El resultat de l'enquesta era que aquell solar tenia que servir per construir un centre de la tercera edat, que era la necessitat més gran que tenia el barri. Clar, els pobres nens van quedar molt frustrats, perquè clar, ells volien jugar a futbol. Però a veure, van investigar, van veure quines necessitats tenia el barri i després la mestra els va dir, ei, si hem arribat a la conclusió que això ha de servir per un centre de tercera edat, ara farem una carta i l'enviarem al senyor alcalde perquè faci el centre per la tercera edat. I quan hi havien redactat la carta, un nen va aixecar la mà i va dir, si no el fan gaire gran aquest centre, poden deixar una mica de terreny per jugar a futbol? Però aquells nens a més van aprendre l'empatia, que això en la societat és una cosa que a vegades els adults encara no han adquirit. I aquells pobres nens van haver de renunciar al seu camp de futbol perquè allà es tenia de construir un centre de la tercera edat. Aquí hi ha propostes de descoberta de l'entorn, n'hi ha moltes, no les llegeixo totes, a través de... Una cosa és el patrimoni, l'objecte, el que veiem al carrer, la fàbrica, el taler, i una altra cosa són els documents. A través d'anar a l'arxiu de l'Hospitalet, qualsevol mestre de primària, qualsevol professor de secundària pot treballar a l'estructura econòmica, que després pot fer la transferència a l'evolució econòmica del país, no cal que ens quedem a l'Hospitalet, però partint de coses que estan a l'entorn real. Vida política local, poder local, evolució demogràfica, creixement urbà. A darrere de cada un d'aquests conceptes dic els documents que pot demanar, jo que sé, per al creixement urbà, permisos d'obres, llicències, plans d'urbanisme, etc. Salut i sanitat, informes mèdics, informes de beneficència, condicions de vida i de servei, moltes coses, vida associativa i valors culturals. Penseu que els programes de festa major són una meravella per primària, són una meravella, No sabeu com construeixen de seguida el sentit de comunitat, perquè està tot resumit en un programa de festa major, i a més l'estètica, com evoluciona, i ara ja estic, perquè si no em renyaran. Tot això vol dir un perfil de mestre que sigui un mestre tutor dels alumnes, és a dir, aquella idea de que el professor de secundària és com una mena de bastó parlante que entra a l'aula i va pom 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 pom, no, això no serveix de res. L'alumne al cap de 5 minuts s'avorreix, desconnecta i no s'entera de res, i llavors
passa la desgràcia que diuen que la història és avorrida. La història no és gens avorrida, és molt divertida. Però aquest mètode d'ensenyament, primer que els alumnes no construeixen coneixement i segon que s'avorreixen. I es tracta doncs de que el mestre, el professor, el docent, es converteixi en un veritable tutor d'aprenentatge que acompanya l'alumne a construir coneixement cada vegada de manera més autònoma. Evidentment, els nens de primària tenen poca autonomia, però si aquestes metodologies s'apliquen des de primer de primària, o jo tenia un exemple de P4, si voleu us explico. Si s'aplica des de molt petit, els nens adquireixen aquesta autonomia cognitiva. En definitiva, el docent ha de guiar els alumnes en aquest procés d'ordenar i interpretar, perquè els nens no són investigadors i no en saben, pobrets, però se'ls ha d'ajudar. I és la manera que quan siguin grans, la quantitat d'informació que tenen a través de les xarxes, a través de la societat digital que vivim, doncs algun dia podran escollir i podran transformar un trosset d'aquella informació en una reflexió i un coneixement. I podran transformar la informació en coneixement. I que em sembla que ja està, he anat una mica ràpid, perdoneu. Moltes gràcies, de veritat, per l'esforç. Jo sento ser així una mica... No, tu has de fer el teu paper. Stajanovich, però aquí hem de produir i ara queden 13 comunicacions.